Espacio 120 a l'Hospitalet del Llobregat ha inaugurat el Saló d'Art de la Tardor. L'exposició ha comptat amb la presència d'artistes nacionals i internacionals i d'un bon nombre de ciutadans que han volgut gaudir de l'espai. L'objectiu d'Espacio 120 és esdevenir un referent en el panorama artístic. L'espai, comparable a grans salons mundials, és l'escenari perfecte on tot tipus d'artistes poden exposar sense barreres. Una oportunitat en temps de crisi. Tengo expuesto una colección, una de las colecciones que a mí más me gustan, que está dedicada al fondo del mar. Al fondo del mar y a los restos de los naufragios, los pecios que se llaman, que hay. Sí. Banyeres, i és una obra sobre la emancipació de la mujer i passa en un públic en la plaça major d'Antwerpen i solament una està vestida perquè és un senyal al públic que ella va decidir a si mateixa feminitat. A Espacio 120 tot és possible, fins i tot el negatiu té la seva representació artística amb caràcter propi. Lo que estoy presentando aquí es un proyecto al que llamo Otras Realidades. En esta ocasión lo que se presenta es Barcelona, donde las luces y las sombras de la ciudad van a aparecer invertidas. Lo que trabajo es la fotografía en negativo en lugar de en positivo. Y creo una serie de escenarios que son mágicos, que parecen sacados de cuento, como es la Casa Batlló y como la Sagrada Familia y demás obras. Una performance ha marcat el punt i final de la jornada inaugural de l'exposició temporal de la sala. Es podrà gaudir de la tardor a Espacio 120 de 12 a 8 del vespre fins al 14 d'octubre.